Salvador. Reserva trucant al 625 90 20 72. Obert tots els dies per gaudir del teu dinar, sopar o copa. Restaurant Beso, a Salou. Hi has d'anar. A continuació, Bon dia Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona en aquest matí de dijous, 3 de novembre. Avui fem una edició especial del programa del Bon dia Tarragona per valorar, per analitzar el simulacre d'accident químic que es va fer ahir a la tarda al polígon sud de Tarragona, que va afectar els barris de Ponent de la ciutat, però també a Vilaseca, Salou i una part de Reus i també la Canonja. Farem un format diferent amb tertúlia, avui amb dos companys periodistes, Carla Pomerol, del Diari de Tarragona. Carla, molt bon dia. Bon dia. I Esteve Giral, de RAC1 i La Vanguardia. Esteve, també bon dia. Hola, què tal? Bon dia. Ara els hi demano la primera opinió, però la primera valoració la farem amb Joan Ramon Cabello, responsable de Protecció Civil a la demarcació de Tarragona. Senyor Cabello, molt bon dia. Bon dia. Vostès s'han afanyat de seguida a parlar d'èxit, a qualificar d'èxit rotund el simulacre d'ahir a la tarda. A falta de més dades, segurament, en fi, passades les hores, mantenen que l'èxit de participació i d'implicació de la ciutadania va ser molt alt, fins i tot més del que prevèiem? Sí, sí, ha superat les nostres expectatives. En alguns moments, fins i tot, vam sentir com una certa emoció, fins i tot, de veure com estava reaccionant la ciutadania, que han sigut els principals protagonistes d'aquest simulacre. La veritat, per molt que nosaltres haguem treballat, per molt que ens haguem coordinat amb els ajuntaments, per molt que s'hagi fet difusió, aquí qui realment ha donat la cara i ha fet que això sigui un èxit és la ciutadania, que ha reaccionat d'una manera doncs excel·lent i ens ha contestat que vol, doncs, vol continuar practicant simulacres, vol continuar estant informada i coneixent el que ha de fer en cas de risc químic. Per nosaltres ha estat doncs, un èxit i una satisfacció personal i professional. El simulacre creu que ajuda a trencar la desconfiança que hi havia entre la indústria, les administracions i la ciutadania, generada especialment a partir de l'accident mortal d'Iqoxe del gener del 2020? Sí, és un inici. La veritat és que pensem que és una primera pedra de moltes per fer doncs, una casa amb ciments que s'aguantin en la confiança de la ciutadania amb nosaltres i continuarem treballant, per molt que sigui un èxit, que nosaltres considerem que ha estat un èxit perquè doncs, realment la ciutadania ha reaccionat com esperàvem, com volíem que reaccionés, però això només és el principi de moltes accions més que s'han de dur a terme per continuar treballant. Ja han anunciat una acció, un altre simulacre per l'any que ve, pel 2023, al polígon nord de Tarragona. Simulacres com els d'ahir haurien de ser més habituals? És a dir, vostès es plantegen que a partir d'ara, si el d'ahir ha suposat un punt d'inflexió, doncs això ha de suposar fer de manera molt més continuada simulacres implicant a la població? Nosaltres el que ens plantegem ara, també heu de pensar que tenim una capacitat organitzativa limitada perquè al final som els que som i no som molts recursos humans, però el que ens plantegem ara és un mínim un simulacre anual. No tots tenen per què ser amb el mateix format que hem fet aquest, perquè doncs, també s'han de provar altres coses, altres qüestions que també s'han implantat en el Plasecta des del 2020. Però sí, ens plantegem més o menys aquesta fita que és d'un simulacre a l'any amb participació doncs, massiva i amb difusió i comunicació com similar al que s'ha fet aquest, però potser amb unes altres modalitats. Mm-hmm. Al fil d'això que comenta, seria possible implicar tota la població de Tarragona? Li pregunto perquè ahir encara molts ciutadans de Tarragona, del centre de Tarragona o d'altres zones que no eren dels barris de Ponent, expressaven una certa sorpresa perquè no sentien les sirenes o no havien rebut els missatges al telèfon mòbil. Molta gent es pensava que afectava això a tot Tarragona. Es plantegen a mig i llarg termini un simulacre amb tota la ciutadania de Tarragona? Sí, per què no? Passa que doncs, al final nosaltres penseu que hi ha més de 4.000 hipòtesis d'accidents aquí al polígon entre el polígon nord i el polígon sud. Aquest simulacre n'hem plantejat una.
doncs ens en podem plantejar un altre que sí, efectivament, podria ser que arribés a afectar doncs, a la població del centre de la ciutat de Tarragona, però bé, hi ha altres zones també que no han quedat afectades, no? Els companys de les persones que viuen al Morell o a la Pobla o a Puig del Pi, doncs que estan a prop del Polígon Nord, també doncs, poden dir el mateix, no? Poden agafar estres aquí i nosaltres tenim al costat de la refineria i tampoc s'ha fet cap simulacre aquí. Doncs bé, a poc ens ho anirem plantejant. No ens posem cap limitació. Si és necessari fer un simulacre, si considerem necessari fer un simulacre perquè la gent ens ho demana que afecti tota la població de Tarragona ciutat, doncs farem. Dues coses concretes per acabar, senyor Cabello. El tema de les trucades al telèfon 112. Segons vostès, 54 trucades. Quina valoració en fan? Molt positiva? Molt positiva, sí, perquè altres vegades que havien fet simulacres, en aquest cas proves de sirena, fins i tot en altres llocs de Catalunya, no només aquí a Tarragona, doncs parlàvem de centenars de trucades, perquè hi havia gent que no havia estat doncs, degudament informada, no tenia el coneixement, i en aquest cas només hi havia 50 trucades i moltes d'elles van ser simplement per corroborar que efectivament se tractava d'un simulacre, que ja ho sabien, però que per confirmar-ho, i algunes fins i tot per dir, doncs mira, si hem rebut el simulacre i ara ens confinem i ja ens direu quan s'acaba, no? I eren degudament informats. Per nosaltres tot un èxit, la veritat, els companys del 112 ens han felicitat perquè doncs esperàvem una llau de trucades i al final doncs, només han sigut aquesta cinquantena que està doncs, realment molt bé. I la prova dels missatges als telèfons mòbils, tenint en compte que a més era finalment una competència del Ministeri de l'Interior, va funcionar? Sí, ha funcionat bastant bé, de tota manera no tenim encara les dades. Perquè les dades preliminars que teníem l'altre dia eren entre les persones que hi havia que havien contestat l'enquesta de dintre de la zona afectada i també les de fora. Aleshores, clar, doncs hi havia molta gent de fora que deia que no havia rebut el missatge i això és el que estava previst. De fet, la gent que estigués fora de l'àmbit de simulacre doncs no rebés el missatge. Aleshores, doncs, el que hem de fer és analitzar les dades que tenim. Ara ja tenim més de 1.100 enquestes contestades, és a dir, jo també ens ha sorprès de forma doncs, molt grata. Tenim molta informació per estudiar i per analitzar, però sembla que doncs, va funcionar correctament en la majoria dels casos. Potser alguna operadora més minoritària doncs, identifiquem que no ha rebut els missatges o... Bé, alguna qüestió tecnològica que s'ha d'acabar de perfilar i comentar-ho en aquest cas a qui ho està implementant, que és l'estat espanyol. I abans d'acomiadar-lo, una cosa a millorar, que es tingui clar que s'ha de millorar de cara al proper simulacre? Moltes coses a millorar. Tenim que hem de millorar doncs, les nostres maneres de comunicar, arribar més fàcilment a tota la població, doncs comunicar millor què és el que s'ha de fer, que la gent encara no tingui dubtes, explicar moltes coses, aprofitar les sinergies que tenim, les noves sirenes, els nous equipaments que tenim de mesurar els compostos. Hem de simular i provar moltes coses que s'han estat implantant des de 2020 i això ho anirem fent amb unes successives proves. Tenim molta feina per davant, sí que ha estat un èxit, estem molt contents, però això només és l'inici i tenim moltes ganes de treballar i de seguir millorant. Joan Ramon Cabello, responsable de Protecció Civil de Tarragona. Gràcies doncs, per atendre la trucada del Bon Dia Tarragona de Ràdio Ciutat. Gràcies i que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Adéu. Joan Ramon Cabello, confirmant les valoracions positives que ja van fer ahir totes les autoritats, ahir al vespre, començant pel conseller d'Interior, Joan Ignasi Elena, que va seguir des del 112, des de l'edifici del 112, tot el simulacre. Carla, Esteve, impressions. Carla, t'hem llegit avui al Diari de Tarragona que creus que va anar molt bé, no? Bueno, com comentàvem, a mi em sembla un exercici necessari després del que va passar el 2020 a Micuoxe. La gent necessitava saber i comprovar què havíem de fer en cas que tornés a haver-hi un accident d'aquelles característiques. I bé, així ho vam fer. Tal com van sonar les sirenes, tothom que estava allà corrent, i tothom sabia el que estava passant. No? I a més, és el que dèiem, no només és un simulacre per la població, sinó també per aquestes autoritats, per aquests organitzadors que a partir d'ara també sabran com reunir-se. Esteve, la teva visió, que també hem llegit així a La Vanguardia, amb un titular que potser parles més d'un seguiment desigual. Sí, jo vaig estar a la Rambla de Can Clar i també pel barri de Bona Vista i tinc una doble sensació, és a dir, crec que allà on hi ha equipaments municipals
com pugui ser, per exemple, parlaves del centre cívic, biblioteca, el camp de futbol municipal de Bonavista. L'anella mediterrània, no? L'anella mediterrània. Aquí el seguiment massiu, la gent sabia què passava. I aquesta sensació de que la gent sabia què passava la comparteixo també fora d'aquests equipaments municipals. Però allà on no hi havia un equipament municipal, on hi havia vida, diguéssim, de dia a dia, d'un dia qualsevol, a quarts de set de la tarda, jo vaig tenir la sensació que per molts la vida seguia igual. És evident que un simulacre molt informat i molt explicat, la gent sap que és un simulacre, per tant, no cal córrer, no? No cal córrer. Però jo vaig veure doncs, gent entrant i sortint d'un gran supermercat comprant normal, gent que seguia passejant, mentre sonaven les sirenes i mentre els telèfons mòbils, que jo els hi preguntava per les connexions que estaven fent també per la ràdio, els hi preguntava i deien, sí, he rebut el missatge. I la majoria sabien el que havia passat. Jo crec que s'ha avançat molt, però encara hi ha feina, encara hi ha feina per fer, n'estic convençut. Les sirenes van funcionar, els telèfons mòbils, vosaltres que estàveu en el terreny també, van funcionar aquestes alarmes? L'única cosa és que jo vaig percebre que la gent va rebre dos alertes. Una en anglès, la primera en anglès, clar, la gent, me'n recordo que hi ha un autobús, dins l'autobús la gent rebia el missatge i deia és que no l'entenem perquè està en anglès, no? I això potser és una d'aquestes coses que per això es fa el simulacre, per intentar millorar. I un segon missatge en català i en castellà. No? Suposo que s'ha d'afinar. Depèn de la configuració del telèfon mòbil. De fet, de la configuració del telèfon mòbil, alguns dispositius també feia que no rebessis l'alerta. Això són coses a afinar, però jo crec que això és normal. Però aquesta alerta als telèfons mòbils segurament sí que marca també un abans i un després en l'avís a la població, no? Totalment. Després de tant de temps reclamar-la, de dir que les sirenes no es van posar en marxa el dia d'Icoxe, no? Tenir aquest sistema, sembla que si a més funciona bé, tenir un sistema d'informació directa al teu telèfon mòbil que a més t'informa minut a minut i que ho van explicar també, no? Que et permetria modificar la informació a temps real. És a dir, no és una única alerta que t'està dient hi ha una fuita de clor a no sé quina planta, sinó que et pot anar dient ara confina't a casa teva, ara tanca finestres, ara espera't 2 hores perquè el núvol tòxic està passant per damunt de casa teva. Situacions que tant de bo no visquem, eh? Però que et permet evolucionar molt el minut a minut. Jo crec que això és un abans i un després. Clar. I, de fet, un dels grans passos que fa Tarragona després de l'explosió Icoxe és realment començar a creure i a creure-s'ho de la importància de saber què fer en cas d'accident químic. No? I una mica jo el titular que feia és Tarragona comença a aprendre què fer en cas d'accident químic. Em dóna la sensació que teníem tants deures pendents, tanta feina pendent. Que hem fet la primera classe i potser hem aprovat el primer examen, no? El primer de molts. Les primeres classes, no? Les primeres classes, perquè de fet és feina de setmanes i de mesos de protecció civil, però encara queda feina per fer, perquè l'alumne s'havia passat molts anys amb els llibres allà, no? En un racó, no? Des de l'any 2001 que no es feia un simulacre en població de Tarragona. A més, és que a mi em sembla important recordar que el dia 14 de gener del 2020 no va haver cap mitjà d'avís ni d'alerta. És a dir, no van sonar ni les sirenes ni vam rebre cap missatge al mòbil, no? I aquesta vegada hem rebut les dues alertes, no? Llavors, ostres, em sembla un avanç important. Seguim en aquesta edició especial del Bon Dia Tarragona. Saludem ara Maria Mas. Ella és la directora gerent de l'EQT, l'Associació Empresarial Química de Tarragona. L'associació com a tal i les empreses no van tenir un paper protagonista ni impulsor del simulacre, però sí volem conèixer la seva valoració. Senyora Mas, molt bon dia. Bon dia. El simulacre d'ahir consideren, vistes les qualificacions i les valoracions que fan les autoritats, consideren des de l'EQT que serveix per començar a guanyar-se la confiança de nou de la ciutadania? Absolutament. Jo, si em permet, començaré per l'inici, no? Considerem des de l'Associació Empresarial Química de Tarragona que l'actuació, la iniciativa de fer un simulacre d'aquestes característiques per part de Protecció Civil, de la Direcció General, doncs és una actuació molt positiva i els felicitem per l'organització i per l'execució, no? Val a dir que pel sector químic els simulacres formen part dels plans de formació ordinaris, no? Tenim simulacres d'emergència parcials, generals, i considerem que és fonamental per el pla de formació del nostre personal que això sigui un exercici regular. Regular per què? Perquè ens ajuda a la millora contínua, no? I en aquesta búsqueda de l'excel·lència de la seguretat que busquem, no? Per tant, si això és bo pel nostre personal i sobretot pel nostre sector, doncs ampliar-ho a la població general, doncs no pot ser d'una altra manera. És fantàstic i, per tant,
estem molt contents. Creu que marca d'alguna manera un punt d'inflexió, doncs? Exacte. Jo, si em permet, ara exactament li diria que crec que marca un punt d'inflexió i que donar-li continuïtat, com hem sentit pel conseller Elena aquests dies, bueno, ahir al vespre i aquest matí, i convertir-ho en una cosa periòdica i ordinària, doncs ajudarà, el mateix que ens serveix en el sector, doncs que aquest exercici fomenti, no?, la divulgació, la formació de la població general i, per tant, la percepció de seguretat, que penso que és molt important, no? Uh-huh. Això seria com a concepte del que és el simulacre, no? I si em permet, com a resultat, doncs la valoració del resultat li correspon a l'administració, que disposa de tota la informació i pot fer una valoració acurada i precisa, no? Però nosaltres, amb la informació que tenim i que hem recollit i disposem, doncs, francament, també considerem que ha estat molt, molt, molt positiu. El resultat ha estat bo. Jo, pel que sentia ara del que dèieu vosaltres, no? Jo m'apunto al això no ha estat fantàstic, clar que no, seria molt difícil que la primera vegada que fas alguna cosa fos fantàstic, però estàs a la direcció correcta. Has començat, has aplicat la millor tecnologia disponible i d'això sempre ens hem de sentir tots molt orgullosos. És el primer lloc de la península que es prova el sistema de les ES alarmes. Hi ha gent que no li ha arribat, hi ha gent que no té les notificacions del seu iPhone activades, doncs ara ja ho sabran, perquè algun veí, algú li dirà. Vull dir, hi ha molt del boca a boca que anirà millorant sense que féssim res més. Si a sobre ho anem repetint, doncs això té un futur que realment obre molta confiança a que aquesta percepció de seguretat que busquem es pugui consolidar. L'última pregunta, senyora Mas. Està clar que el simulacre és necessari per anar avançant en aquesta línia, però per guanyar-se la confiança de la ciutadania, clar, el simulacre d'ahir contrasta amb la falta, segurament, de prou informació i de prou transparència en alguns episodis últims que hi ha hagut en diferents indústries del sector. M'estic referint, doncs, als episodis de nafta, de benzè. Clar, amb això, vostès sí que hi tenen un paper important. Amb això també s'hi ha d'avançar, no? Miri, tot el que sigui millorar per nosaltres és imprescindible abordar-ho. Llavors, des del punt de vista de la transparència, considerem que no hi ha hagut cap cas de manca de transparència. El que els darrers accidents potser no han estat prou, diria, feliços en el sentit de que la comunicació no s'ha transmès o no s'ha expressat correctament, però la comunicació per nosaltres ha estat, i penso que és una comunicació correcte. Evidentment, millorable tot el que convingui, ho analitzarem i estem en contacte amb Protecció Civil també per explicar i aclarir els dubtes i les consideracions que facin falta, però mai manca de transparència o manca de voluntat d'informar i de millorar. Molt bé. Senyora Maria Mas, directora gerent de l'EQT, de l'Associació Empresarial Química de Tarragona. Gràcies també per atendre la trucada de Ràdio Ciutat de Tarragona. Que vagi molt bé. Fins la propera. Gràcies a vostès per la confiança. Adéu, bon dia. La versió del sector químic, el fil d'això que comentava, clar, jo estava pensant, el simulacre ha funcionat, és un èxit, amb diferents matisos segurament, però sembla que ha ajudat. Però clar, hem tingut aquests episodis de les darreres setmanes de males olors, no? Que és el que li preguntava ara Maria Mas. No sé si, clar, podem fer simulacres, poden funcionar molt bé, però si després en la vida real, no?, tenim incidències o... És que aquí hi ha diferents, jo crec que es barregen, i ara sentia la conversa molt interessant, jo crec que es barregen moltes coses. Lligat amb això que li comentaves, no?, aquests episodis de nafta que vam viure a Cessa i també de contaminació per benzè a la planta de Repsol a la refineria. Jo crec que aquí estem parlant de qualitat ambiental, estem parlant de qualitat de l'aire. Jo crec que Protecció Civil, de fet, em consta, no?, que ara mateix hi ha el debat intern, l'anàlisi intern, de veure què passa amb aquests episodis que no et comprometen la seguretat de la població de manera immediata, és a dir, no hi ha un risc de fuita, no hi ha un risc d'explosió. No estem parlant d'una alerta d'accident químic, com la que vam viure ahir, però sí que hi ha un episodi de contaminació. Jo crec que la població mereix conèixer i mereix ser perfectament informada. Deia Maria Mas que s'ha informat i que hi ha hagut transparència. No hi coincideixo plenament. L'episodi de contaminació per benzè el coneixem força dies després de que passi. Sí que són dades publicades i públiques
que tots podem consultar, però és el digital porta enrere que es fa ressò d'aquesta notícia a l'analitzar les dades ells o amb alguna font que n'estava el cas. No és l'administració la que informa. Després de l'episodi sí que hi ha transparència per part de Repsol, t'expliquen que hi va haver una fuita també de nafta, que és el que va provocar que la quantitat de benzè en l'aire es disparés. En el cas de Cessa, també es triga molt a informar. Hi ha aquelles primeres hores en què els veïns truquen alarmats, precisament al 112, perquè perceben una olor horrorosa, insuportable, des d'aquí a Tarragona, que jo també la vaig patir, i que era molt, molt molesta i que et feia pensar doncs, si alguna cosa estava passant o no. I que va durar molts dies. I que va durar més molts dies. Mm-hmm. Protecció Civil informa quan ja està rebent una allau de trucades, però no es va informar de manera activa. Per tant, jo crec que aquí també tenim una assignatura pendent. Què fem aquests episodis que no et posen en perill d'una manera immediata al risc de la població, però que sí que tenen un impacte a nivell mediambiental i que jo crec que la població es mereix ser informada. Pel que he vist aquests últims dies, hi ha hagut un canvi en l'estratègia comunicativa de Protecció Civil perquè passi el que passi a qualsevol empresa dels dos polígons, s'informa. No sé si us heu fixat a través de Twitter, que qualsevol cosa, no sé què era millor, perquè ara penso, ostres, tot el que ha passat que no hem sapigut. Perquè si en dues setmanes, des de que va passar la nafta, la fuita de nafta, hi ha tants incidents, encara que siguin petits, imagineu-vos el que no ens han explicat i que ha passat, penso. Hi ha un debat intern entre Protecció Civil, entre les indústries, entre departaments... Sobre el nivell d'informació, no? Sí, nivell d'informar, no? Mm. És a dir, què informar, què no informar, què s'ha de comunicar... Clar, però després passa allò de l'episodi de nafta que provoca aquestes males olors i una sensació desagradable en milers de persones, no? És que... Clar, però... I potser tot el que fas bé en el simulacre, després... Es tracta de tenir criteri. Clar, és a dir, a mi no em serveix que diguin... hem d'informar de tot o només informem d'allò més transcendent. No, hem de tenir criteri. El problema és que potser no saben, en les primeres hores, no saben si és transcendent o no. Sí, però hi ha incidents que jo crec que queda clar que segurament no tenen cap mena de transcendència i et pots estalviar, potser informar, o si no informes no passa res, perquè ens entenguem. Potser no cal informar de tot per no donar aquesta sensació de que contínuament passen coses. Aquesta indústria química que tenim, que és enorme, i que tots n'hem de ser conscients. Eh? Ahir em va agradar escoltar les reflexions de l'alcalde de Vilaseca, de l'alcalde de la Canonja, no? Com un bany de realitat de dir és que tenim una enorme indústria petroquímica tocada a zona habitada, una situació que passa a no massa llocs del món per la dimensió de la indústria i la dimensió de la zona habitada. Per tant, compta també amb el que tenim entre mans. Anem a saludar a Cristina Guzmán, la regidora, la consellera de Seguretat i Protecció Civil de l'Ajuntament de Tarragona. Cristina Guzmán, bon dia. Molt bon dia. Vostès també han fet una valoració molt, molt positiva. Realment, consideren que el simulacre ajudarà a recuperar la confiança de la ciutadania en vostès, en les administracions i en la indústria química, després del que va passar a Iquoxe? Bé, d'això es tracta, no? De poc a poc anar recuperant aquesta confiança que es va perdre en el moment que la ciutadania no sabia com havia d'actuar davant d'un accident, no? Ara el que estem treballant és per recuperar aquesta confiança, per donar totes les eines i tota la informació doncs, que la ciutadania ens demanda i, sobretot, i per damunt de tot, doncs, que tothom sàpiga com actuar davant d'un accident químic que vivim a tocar, no?, d'aquestes químiques i només per aquest motiu l'administració es deu a la ciutadania a facilitar tota aquesta informació. Vostès com a Ajuntament demanen alguna cosa, és a dir, han detectat, després del que vam veure ahir i de tot el dispositiu que vostès també com a Ajuntament de Tarragona van organitzar en diferents espais dels barris de Ponent, han notat que alguna cosa sí que s'ha de millorar en algun aspecte concret? Sí, ahir es van detectar doncs, algunes anomalies o algunes coses doncs, que es poden millorar, com per exemple les trucades dels responsables, no? Els alcaldes i demés, doncs en sortint amb un telèfon d'Alemanya, no? I el que demanem és que aquest telèfon doncs, ja configuri la trucada que és el CECAT o que ens facin gravar aquest telèfon als contactes perquè sapiguem qui ens està trucant davant d'una emergència. I també el que vam detectar que els missatges del CEP Broadcasting que havia posat en prova el Ministeri d'Interior, doncs, es va enviar missatges massius en anglès i ja entenem que el que hauria de ser és el missatge que tens configurat al telèfon, no? L'idioma que tens configurat, no ho sé. Això són cosetes que s'han de millorar. Després vam estar estudiant perquè teníem doncs, fins a 15 observadors nosaltres a la nostra ciutat
mitjançant els voluntaris de Protecció Civil, doncs, que van anotar, no?, que tal es sentien les sirenes a cadascun de les 10 sirenes que teníem distribuïdes a la zona d'afectació, no? I sembla ser que totes les sirenes van sonar molt bé. O sigui, hi ha una que al finalitzar el simulacre doncs, va sonar de manera regular, però la resta es van sentir perfectament bé, no? Bueno, són cosetes que tenim anotades i que haurem d'anar treballant. El simulacre d'ahir segurament és un punt d'inflexió. Ahir, de totes maneres, també hi havia molta gent del centre de Tarragona que es pensava que sentiria les sirenes, que rebrien els missatges de telèfon mòbil. Vostès, com a Ajuntament, creu que seria bo, no sé si l'any que ve o d'aquí 2 o 3 anys, que realment tota la ciutat de Tarragona i no només els barris de Ponent estiguin implicats en un simulacre? És que actualment, o sigui, amb l'estudi de risc que tenim a la nostra ciutat, nosaltres que ens trobéssim en zona d'intervenció només tenim el polígon sud i al polígon nord tenim la zona d'alerta perquè la zona d'intervenció és més acurada cap a la Pobla i els altres municipis. No? Al final, si hi hagués aquest accident químic, la població que es veuria afectada és la del polígon sud. No? O sigui, ara mateix ens trobem que es va fer el simulacre imaginant-nos que tingués afectació, o sigui, normalment a l'aire gira cap a un costat o, no? o nord-oest i nosaltres ahir ja vam fer un simulacre molt més enllà, o sigui, dient, bueno, en el pitjor dels pitjors escenaris, no? que és el que hauríem de confinar, no? I ahir vam treballar sobre això. En principi, a la ciutat de Tarragona, al centre, el que ven sent al centre, no hi ha un risc en el que calgui confinar-se, un risc químic en el que calgui confinar-se. L'any que ve es faran al polígon nord per donar a conèixer això i al final l'hem de fer és pedagogia que tothom sàpigui si viu o no viu en una zona d'afectació de risc químic, no? Doncs aquí queden les seves valoracions, les seves opinions. Cristina Guzmán, consellera de Seguretat Ciutadana i Protecció Civil de l'Ajuntament de Tarragona, gràcies també per atendre la trucada de Ràdio Ciutat. Que vagi molt bé. Fins la propera. Vinga, molt bé. Moltíssimes gràcies. Bon dia. Gràcies a la regidora responsable de l'àrea. Al fil del que comentàvem, Carla, això del centre de Tarragona, barris de Ponent, tu creus que hauria d'implicar tota la ciutadania? Home, és el que dèiem. Estem molt a prop dels barris de Ponent. Si hi ha una fuita de clor, Tarragona, com a mínim, encara que no ens haguem de confinar, al centre de Tarragona s'hauria d'assabentar que passa alguna cosa. Ahir, si el que va passar ahir hagués sigut real, aquí a Tarragona, a parts de centre, o sigui, deixant a banda els barris de Ponent, ningú hagués sabut res. Això sí que em sembla una cosa com per valorar i com per buscar alguna manera. No sé si d'enviar un altre tipus de missatge, no sé, perquè jo no tinc estudis sobre això, sí. Però que s'ha de mirar alguna manera de que també... O provar un simulacre d'aquí un temps que impliqui fer sonar totes les sirenes, per exemple. Clar, però entenc que si no ens afecta el centre, si al centre no haurem de prendre cap decisió de confinar-nos, entenc que no es faci així, però sí saber-ho, sí tenir la informació del per què. Estan en una zona tan propera, clar. jo crec que ahir pensaven... No? Perdona, recordem que va haver-hi un mort, clar, a l'accident d'Icoxia al barri de Torrefort, que està a tocar del centre, també. I, de fet, aquesta sensació, aquesta mena de frontera que seguim creant a Tarragona, no? entre el centre i els barris, que també la traslladem quan hi ha un simulacre. Jo fent el que deia la Carla, no? T'imagines una fuita de clor greu al polígon petroquímic sud, sigui el terme municipal que sigui, perquè ja ho sabem que és tan gran el polígon que comparteix termes municipals, no? Tarragona, la Canonja i també Vilaseca, jo crec que la ciutat de Tarragona, de manera global, hauria d'estar informada. I segurament és un bon moment per repensar si el simulacre ha de servir per alguna cosa, també, a banda de per fer molta pedagogia, és per avançar i per millorar aquests sistemes d'avís. Per què no crear diferents capes, per exemple, no? I que tu el telèfon mòbil, encara que estiguis a la plaça de la Font, a Ramon y Cajal o a la part alta, puguis saber que en aquest moment hi ha una fuita de clor al polígon petroquímic sud, que ara mateix a tu no t'afecta i no t'obliga al confinament, però que tu n'estiguis al cas i informat de manera directa. Està clar que després hi haurà tot el paper dels mitjans de comunicació, que també és fonamental perquè la gent pugui seguir. Abans recordàvem Icoxia. Icoxia és un accident molt particular en moltes coses, a banda de que segueix amb investigació judicial i amb persones doncs, investigades per delictes molt greus. Icoxia i ho parlava també amb Protecció Civil aquests dies, és Protecció Civil qui no rep la informació d'Icoxia durant pràcticament una hora,
Per tant, hi ha tot aquell espai de temps en què la ciutat, la ciutadania no rep informació perquè és que no la tenia ni Protecció Civil. I ahir, a tomb d'això, el conseller Elena ja fa la reflexió de no només hi ha el compromís de fer el simulacre el 2023, sinó que també ens comprometem a implantar la xarxa de sensors. Jo crec que aquest és un paper i un pas absolutament fonamental. És perquè, a dir, que per no dependre directament clar, de que la indústria, l'empresa informi o no, no? Tinguis la informació i tu amb la informació puguis decidir què fas. I la xarxa de sensors que et pot detectar fuites, doncs pot ser fonamental. No? Ara acabem l'anàlisi de seguida amb la Carla i amb l'Esteve. Última connexió amb l'exterior, en aquest cas amb Alfonso López, president de la Federació d'Associacions de Veïns de Tarragona. Alfonso López, bon dia. Hola, buenos días. Vostès fan una valoració tan positiva com fan les administracions del simulacre d'ahir? Bueno, sí, tengo que dar una valoración positiva, ya que la ciudadanía, que era lo que más nos importaba en ese momento, cómo iba a responder, respondieron satisfactoriamente. Alguna cosa a demanar? És a dir, van detectar alguna cosa que creu que els veïns i les veïnes de Tarragona, dels barris de Ponent, hagin de traslladar a les administracions? A ver, esto es el principio, esto es el principio. Tiene mucho trabajo por hacer, ¿no? Como he estado escuchando, yo creo que también cuando hay un simulacro tendría que ser general, ¿no? Porque esto nos involucra a Tarragona, perdón, a Tarragona en general, ¿no? También nos dimos cuenta que cuando llegaron las alarmas a los móviles, llegaron en tres idiomas. Por una parte es bueno porque Tarragona es una ciudad turística y creo que también la gente que está aquí de vacaciones tiene que estar informada. Lo que cambiaría sería la forma, si en castellano, catalán, inglés, inglés, catalán o catalán, castellano, inglés. O sea, eso estoy totalmente de acuerdo, ¿no? Y otra cosa también es, creo que noté un poquito de falta a los comercios. Los comercios eran los que no sabían qué tenía que hacer, si cerrar puertas del todo, si venía alguien dejarlo entrar, no dejarlo entrar. Creo que hay cosas que pulir, pero por lo demás, la implicación por la ciudadanía, por mí, tienen un 10 porque creo que lo han hecho muy bien. Aparte, había dos ojeadores de la federación, uno en la Rambla de Ponent de Campo Claro y otro en Bonavista, y vimos cómo la cosa fue más bien de lo que todos esperábamos. Creu que és un punt d'inflexió en aquest procés per intentar recuperar la confiança de la ciutadania per part de les administracions i de les indústries? Creo que es un punto de trabajo, donde hay que trabajar mucho para llegar a esa confianza, pero es una salida en la cual nosotros como movimiento vecinal vamos a seguir luchando para que esto sea un hecho y una realidad, y sobre todo lo más importante, ¿no? Que no llegue nunca más a pasar. He escuchado como habláis del accidente de Icose, y cada vez que siento la palabra Icose siento pena, decepción, abuso, tragedia, o sea que la palabra Icose a cualquier responsable del movimiento vecinal nos da mucha alarma. I de cara a un futur simulacre, quan hi hagi un altre cop al polígon sud, vostès creuen que seria bo que afectés a tota la ciutat i no només als barris de Ponent? Yo creo que sí, yo creo que esto es, a ver, esta prueba es buena, hacerla por partes, ahora el sur, luego la haremos en el norte el año que viene, creo. Es bueno porque valoramos, pero lo que sí de verdad habría que hacer es un simulacro total para ver la reacción de la gente. Pero bueno, yo creo que son pequeños pasos para llegar al paso final. Alfonso López, president de la Federació d'Associacions de Veïns de Tarragona. Gràcies, doncs, també per atendre la trucada de Ràdio Ciutat de Tarragona. Gràcies a vosaltres. Gràcies i bon dia. Carla, Esteve, per acabar, alguna conclusió, algun resum de les valoracions que hem anat comentant i també del que hem sentit de responsables polítics, de les empreses i dels veïns? No, bé. Doncs sensacions que... el dia després, allò... Que ha anat bé, que és un primer pas, que falta molta feina i sobretot molts recursos, que això no es pot quedar aquí, tinc por a que diguem ja està, fins aquí. I que ara hem fet aquest simulacre com una mica dirigit a com hem d'actuar la ciutadania, però també crec que hi ha una feina pendent entre com han d'actuar la indústria i les empreses a l'hora de comunicar els incidents amb Protecció Civil, que em sembla que això és el que s'ha de... Clar, és que al fil del que comentes, i posats a fer deures, no? I agafant el símil que deia l'Esteve de no? Comencem a fer les primeres classes, potser l'exercici final seria amb tota la població, no? De tota l'àrea, inclosa tota la ciutat de Tarragona, però també amb tots els equips d'emergències que han de participar en un accident. I en tots els canals de comunicació, no? I després, una part, ahir quan va acabar, jo els deia als meus companys, m'he emocionat, m'ha semblat emocionant, no? Perquè vaig veure que allà en aquell tros de Torreforta tothom estava... A més, clar, que recorda que jo em vaig col·locar justament al lloc on va haver la víctima mortal
l'accident d'Icoxe, i allà tothom estava pel mateix objectiu. Els cambrers els hi deien a la gent de la terrassa, entre d'aquí 10 minuts haureu d'entrar. O sigui, havia com una comunitat, una sensació d'exercici de civisme, de responsabilitat, que realment em va fer emocionar, perquè me'n vaig adonar que quan critiquem, quan ens queixem de com va anar aquell dia, és perquè realment volem solucions i perquè ens preocupa el tema, no? I em va semblar un tema molt interessant. Esteve, l'última reflexió. No, jo crec que l'exercici aquest de maduresa que ha demostrat la població i que segur que hi ha coses a millorar i perquè la gent encara s'involucri més en un procés com aquest, jo crec que també l'han de fer les administracions i tractar la població de manera també madura, no? I això vol dir, doncs, informar sense por, això vol dir comunicar allò que passa sense a vegades tenir tanta por d'allò que pot acabar generant. Ahir em va crear també l'atenció la reflexió que feia l'alcalde de Vilaseca sobre la convivència entre turisme i indústria química, que és un debat que vam tenir a Tarragona a principis, sobretot molt fort a principis d'aquest segle, però que després hem anat com aparcant. Jo crec que Tarragona moltes vegades té com por de mirar la realitat de la seva indústria, que és un risc evident. Ara, quan tenies l'entrevista amb el responsable de Protecció Civil, deia més de 4.000 hipòtesis d'accidents, no? Moltes vegades segurament ens fa mandra o ens fa por mirar cap a aquesta realitat, no? Una realitat que diu que convivim amb una indústria molt gran a tocada d'unes zones molt i molt habitades i molt poblades. Per tant, jo crec que entre tots i també l'administració hem de fer exercici de maduresa per mirar la realitat de cara i sense por i per seguir avançant. No pot ser que ens haguem passat 20 anys sense cap simulacre a la població, no pot ser que hagin passat gairebé 3 anys d'Icoox si abans no fas aquest simulacre. Per tant, entre tots, jo crec que s'han de posar les piles per seguir avançant, no? I que ara això no sigui un exercici d'autocomplaença de dir, mira, ha anat molt bé, ho hem fet molt bé i ja està. No. Seguir avançant en informació de la indústria, informació a la població, també el treball que han de fer els mitjans de comunicació, la relació amb els diferents cossos d'emergències. Vaja, jo crec que queda feina per fer, però que és un bon punt de partida. Doncs amb aquestes reflexions de l'Esteve Giralt i de la Carla Pomerol acabem aquesta edició especial del Bon Dia Tarragona. Avui hem analitzat el simulacre de risc químic d'ahir al vespre. Ho hem fet amb valoracions de Protecció Civil, de l'Ajuntament de Tarragona, de l'Associació Empresarial Química i també de la Federació d'Associacions de Veïns de Tarragona. 4 veus importants de la societat civil i de les institucions de la ciutat i del país i 2 veus de companys periodistes del Diari de Tarragona i de La Vanguardia i RAC1. Esteve, Carla, moltes gràcies. Gràcies. Gràcies als companys i gràcies a vosaltres per acompanyar-nos en aquest matí de dijous aquí al Bon Dia Tarragona.